els plans de barris a Trinitat Vella, Bon Pastor i Baró de Viver són estratègics per tenir aquesta ciutat equilibrada i justa, perquè cada veí d'aquest barri es pugui reconèixer com a barceloní o barcelonina. I com ho fem? Doncs ho fem amb els veïns i veïnes i ho fem amb les entitats i associacions, que és la manera de fer tradicional, però ho fem també amb els veïns i veïnes a títol individual, que són partícips i protagonistes i destinataris de cada un d'aquests projectes.